El 14 de gener de 1714, el comandant de les tropes borbòniques José Carrillo de Albornoz, comte de Montemar, arriba a les muralles de la vila de Caldes amb 1.000 soldats d'infanteria i 1.000 de cavalleria. A l'interior de la vila, els calderins tenien retinguts 68 soldats borbònics amb els seus oficials, que havien anat a recaptar les quinzenades, un impost de Felip V, per sufragar el seu exèrcit. Durant la nit, els miradors van fer una bretxa a la muralla, a més de forçar l'entrada pels portals de Vic i d'Envellit. Els civils que resistiren foren tots executats. Els borbònics van saquejar i incendiar Caldes fins que no quedà cap casa sencera. Les darreres intervencions arqueològiques situen la muralla de Caldes al segle XIV, en època del rei Pere III. En aquest període, la vila de Caldes esdevé també capital de la vegueria del Vallès i s'hi construeix l'antic hospital.
El safareig dels Calciners és un dels 5 d'aigua termal que es van construir al segle XIX al municipi. El nom es deu a la gent que anava a rentar la roba dels malalts. Per evitar contagis s'havia de rentar a part i posar-hi calç per desinfectar-la.